Avui, a l'informatiu de Televisió Sabadell Vallès, entrevistem a la portaveu de la Unió Excursionista de Sabadell, Elisenda Campi. Senyora Campi, benvinguda i gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Bona tarda. La Unió Excursionista de Sabadell és una unió, una associació que just l'any passat doncs, celebrava aquests 20 a 50 anys de vida, però que l'origen podríem dir que es remunta a molts més anys enllà. D'on sorgeix tot plegat? D'on sorgeix? A veure, la Unió, com a tal, com diu el nou, és la unió de tres entitats excursionistes, fa més de 100 anys, aquí a Sabadell teníem tres entitats excursionistes, i el 1970, després de molts esforços, molts intents previs, doncs es va decidir unificar. O sigui que som una entitat que sempre ho diem una mica en broma, que primer vam fer el centenari, que el vam fer el 2008, i el 2020 hem fet el cinquantenari, no? I després com pot ser que una entitat centenària hagi fet el cinquantenari? Ostres, sí, perquè la nostra història... És com el cas de Benjamin història... Button, una mica, no? Que va acabar... És com el cas de Benjamin Button, que en comptes de fer-ne... Sí, anem al darrere, sí. Bueno, espero que no, que després vindrien els 25 i acabaríem amb res, no? O sigui que la primera entitat excursionista de Sabadell és el Centre Excursionista de Sabadell, o del Vallès, no recordo. Bueno, aquest és el 1908. Vale, o sigui que el 2008 vam celebrar el centenari de l'excursionisme sabadellenc i el 2000 hem celebrat el cinquantenari de la Unió, de les tres entitats que actualment configuren la Unió Excursionista de Sabadell. Al final, la identitat és la mateixa, o almenys l'objectiu d'aquestes associacions, d'aquesta Unió, que és buscar doncs, fomentar doncs, aquestes esports, activitats de muntanya, no només amb activitats físiques, sinó també amb xerrades, conferències, i al final també fomentar una mica la cultura del territori català. Avui, si em permet, m'agradaria parlar en exclusiva, ara mateix, inicialment a l'entrevista, de la Llanera Trail, que és aquesta carrera de muntanya, aquesta cursa de muntanya, que antigament oferia aquestes dues versions, la mitja marató i la marató completa, de 21 quilòmetres i de 42, doncs, respectivament, però que aquest any s'ha hagut d'adaptar, com moltes altres coses, als efectes de la pandèmia. Si em podria explicar, senyora Campi, quins canvis doncs, presenta la Llanera Trail de cara a l'edició d'enguany. Home, el canvi més substancial és que no serà una cursa com la tenim entesa fins ara. La Llanera per nosaltres sempre ha sigut una gran festa, una festa no només esportiva, sinó també una part festiva. Fins ara hem tingut trabucaires, hem tingut tabalers, és a dir, que tota la plaça Doctor Robert, que és el punt de sortida i final, no? Es convertia en una gran festa. Tot el que es vivia el dia abans amb la recollida de dorsals, clar, tot això no ho tindrem. Però no ens hem volgut quedar sense Llanera i el canvi més important és que passarà a ser un format, digue-li semi-virtual, semipresencial o no sabem ben bé com dir-li, no? Perquè els corredors correran, faran 25 o 10 quilòmetres, que això és una de les coses, les novetats que ara t'explicaré, però sí que la faran en un circuit marcat, no? A diferència d'altres curses virtuals que diuen vés a fer 10 quilòmetres per on vulguis, quan vulguis. Nosaltres sí que ens plantegem que sigui l'essència de la Llanera, mantenir-lo el màxim possible i la manera de fer-ho és que sigui en un circuit marcat. I en lloc de fer un dia, doncs donarem dos dies perquè es puguin fer el circuit. No? Tot amb l'objectiu de no evitar aquestes acumulacions de persones, entenent doncs, que és una cursa que treia molt de públic. Home, l'any passat vam arribar, bueno, 700, no arribàvem, potser per dos o tres corredors. Clar, evidentment això no pot ser, no et podem posar, bueno, per les restriccions i a part com una mica de responsabilitat pròpia, no? No podríem fer que 700 persones en un mateix dia es corressin encara que donguessin 10 hores, no? Per tant, el millor que hem decidit, doncs, va, doncs fem-ho el 10 i 11 d'abril, dos dies sencers perquè cadascú corri l'hora que vulgui, quan li vagi millor, de dia, de nit, és igual. Nosaltres tindrem els circuits marcats, intentarem que es mantinguin marcats, no? Perquè ja sabem que a vegades les marques desapareixen i passen coses, per tant nosaltres ens comprometem, no?, a fer un seguiment i que hi hagi els circuits marcats i que cadascú vagi quan vulgui. No, però sí que volem mantenir l'esperit llanera 100%, que és rodal, és història, i la part festiva doncs, haurem d'esperar pel 2022. Clar, aquesta essència més festiva, com vostè comentava, que aquest any doncs, malauradament no es podrà celebrar. Alguns altres petits canvis també, crec que he vist que el punt d'inici també varia. Canvia també, abans del punt d'inici, el que no farem aquest any, com has dit al principi, fèiem marató i mitja marató, per qüestions logístiques també nostres, no hi haurà marató, per tant la marató aquest any no en tindrem, haurà d'esperar el 2022, si tot va bé, però a canvi, el que et comentava, fem una cursa de 10 quilòmetres, que fins ara no havíem fet mai, que és apta i oberta a tothom i corredors menys experimentats, no? O fins i tot també ens hem plantejat, bueno, que vulguin la mateixa inscripció, que faci una la de 25 i la de 10, no? Que facin el que vulguin, que és una cosa, per això diem semi-virtual, semi-presencial, individual,
una mica lliure, no? Que cada cintura, no? Sí, com si algú vol fer la de 35 i que acabi fent una volta de 25 i el circuit de 10 i fins i tot algú per xarxes ens deia pues, potser fem dues voltes a la 25, però, clar, després ens anem als 50 quilòmetres, que és molt més que una marató. Sí. Sí que fins ara la Llanera, a totes aquestes edicions precedents, sempre hem sortit des de la plaça Doctor Robert, amb el per què, perquè era una manera de donar-li visibilitat i que la ciutat es fes seva la Llanera, no? Per això és una manera aquest punt que et deia de que sigui una trobada no només esportiva, sinó també festiva i de la ciutat. Per això era clau sortir des de la plaça Doctor Robert. Ara, al no fer una sortida cronometrada, diguéssim, a una mateixa hora, evidentment no té sentit fer el tram urbà, perquè nosaltres és una cursa per muntanya, i per tant ens estalviem aquest tram urbà inicial, que eren uns 2 o 3 quilòmetres, i directament se sortirà el punt que hem indicat de sortida i arribada, serà la baixada de la Cobertera, al final del carrer Quevedo, que és l'accés ja directe al riu Ripoll. A la part aquesta, doncs, més ja enfocada a l'àmbit natural i muntanyós. Com es registren els quilòmetres dels corredors? Quin format o quin... Ho estem acabant de tancar i de valorar, però segurament serà a través d'una app, vale, que tothom haurà de, tots els inscrits hauran d'instar de tenir-ho al mòbil. Funcionen per un sistema de Bluetooth i res, passaran per diverses balisses, per dir-ho d'alguna manera, que marcaran el temps. Després, automàticament, això ja es carrega d'unes classificacions, perquè tot i que no tindrem lliurament de premis, sí que hi haurà classificacions generals, homes-dones, no? Perquè sigui molt punt competitiu. Aquest mètode de recompensa, no? Que és el que també instiga una mica, com comentava, a la competició. Bé, veurem com ens ha plegat, segurament. Doncs, malgrat aquest canvi forçós, segur que la gent estarà, doncs, encantada de poder seguir practicant aquesta Llanera Trail que tanta, doncs, tanta història té aquí a la ciutat. Mm-hmm. Home, esperem, no... Hi ha ganes de fer coses, no? Vull dir, el que palpem a la UES és que la gent té ganes, no? Vull dir, ara estem fent molt poca activitat i estem fent reptes virtuals, al dir-ho d'alguna manera, i l'acollida és molt bona, o sigui que creiem que l'acceptació d'aquesta Llanera virtual o semivirtual, o Covid Edition, no? Com li hem dit, tindrà bona acceptació, però clar, és tot un misteri, tot són coses noves i, no sé, una cosa és el que palpem, l'altra la realitat, no? Ja ho veurem. S'haurà de veure com avança. El que sí que és una certesa, que és la pandèmia obliga a fer aquests canvis, però també doncs, ha creat noves rutines o noves maneres de socialitzar, sobretot molt marcades per aquestes restriccions, aquestes limitacions, confinaments municipals i de més. Ara molta gent aprofita doncs, aquests petits espais de bosc, de camp, de muntanya, per poder doncs, sortir a passejar i invertir una mica l'oci o el temps lliure que abans invertien en altres llocs. Doncs, m'agradaria preguntar-li, aprofitant també que avui és aquí, la Unió Excursionista, amb aquest vincle tan estret que té amb l'ecosistema, amb el medi ambient, una mica, doncs, si heu patit o heu vist que hi ha hagut algun canvi relacionat amb aquestes noves tendències. Home, el canvi és evident amb el volum de gent que et pots trobar o rodar ara qualsevol cap de setmana, sobretot des de que, després del confinament més estricte, no?, de març, abril, maig, com va sortir la gent al rodal, no? Persones que no coneixien el que teníem s'han posat a descobrir-ho. No? Jo considero que Sabadell som uns privilegiats per tenir tot això que tenim, perquè moltes altres ciutats encareixen. No? I trobo que és una sort poder, des d'aquí mateix, des del centre que estem més o menys, amb 10 minuts et plantes a un entorn natural. Aquesta és la part bona, no?, que tenim tots. Però hi ha una part... Hi ha una part dolenta. Crec, i que és evident, no fa falta ser cap expert, és evident que una major afluència de persones a una major degradació de l'entorn i brutícia, molta més brutícia. Els que són més habituals al rodal, o com a mínim parlo per mi, jo he vist un increment de més residus, no?, al rodal, i això és un problema que cal solucionar. I és una qüestió també de responsabilitat individual de cadascú. Ja sabem que quan més a prop està el bosc d'una ciutat, més brut està, no? Si els bars estan tancats, la gent no pot anar al cine, no pot anar al centre comercial, doncs anem al rodal. Exacte. I molta gent no té cap mena de problema, no?, a tirar-la una botella, una mascareta, un clínex, i amb això malmet el nostre entorn. I jo crec que tenim un entorn molt maco, un espai preciós, però que l'hem de cuidar entre tots, perquè és que si no ens quedarem sense res. No? I aquesta és la part dolenta de que tothom s'hagi llançat a fer activitat. Vull dir que ja està bé que fem activitat, però fem-la respectant l'entorn. La fem un crit a la consciència social de que cal mantenir aquests espais, perquè
És la gràcia, també, poder fer una mica entre tots perquè, per poder-los fer seguir, fent-los servir. Clar, és que l'hem de cuidar, ho hem de cuidar entre tots. És a dir, que a vegades es deixa, no, és que això ho ha de fer l'Ajuntament. Bueno, no, hem de ser... És una responsabilitat individual de cuidar l'entorn. És a dir, que si hi ha un camp llaurat no hi passis. Si cau una botella, agafa-la, no? No la deixem per allà. I la una major afluència també ha fet que a vegades hi hagin incompatibilitats. Perquè, clar, l'esport rodal, entre els que passegen el gos, els que van en bici, els que corren, els que caminen, a vegades, vulguem o no, tot i que és gran, és un espai reduït per la població que tenim, no? I a vegades hi ha algun encontronazo o algun pique, no? Sobretot, bueno, alguns, bé. L'espai és de tots i l'hem de compartir, l'hem de respectar. I mantenir sempre la convivència. Sí. Recordem aquesta Llanera Trail que es celebrarà aquest proper mes d'abril, els dies 10 i 11. Avui hem tingut la sort de poder parlar amb la portaveu de la Unió Excursionista de Sabadell. Ella és l'Elisenda Campi i ens ha ensenyat una mica com funciona tot plegat i també ha animat a la gent que sobretot mantingui el respecte pel medi ambient que tant ens està donant en uns moments tan complicats com els que estem vivint de pandèmia. Senyora Campi, moltes gràcies i moltes gràcies a vosaltres i us convido que feu la Llanera i que sigui els 10 quilòmetres. No sé si ets de córrer o no córrer, però tenim a fer-la. Ara fa temps que no, però ens animarem, segur que sí. Anima-t'hi i càmera a l'ombro. Vinga, moltes gràcies. Vinga, a vosaltres.